presentem a la 53a edició de la Fira del Llibre de València, Castellonies 2, Relats Angomàtic, un recull de relats, com diu el títol, de diferents autors. I així tenim tres que ens representen, que són Àlex Garçó, Emili Gascó i Fina Viver. Benvinguts a les tres. Hem de dir que el llibre està publicat per Edicions 96. Àlex, què trobem així dins? Relats angomàtic. Però primer, què és gomàtic? Què significa la paraula gomàtic? És una paraula peculiar, perquè és una veu que se gasta en la zona de la Ribera i que gastem per a definir aquesta part que estava dins del pneumàtic, no? Entonces, és un poc una excusa que el col·lectiu d'escriptors del poble hem gastat per a introduir-la en tots els relats, de diferents formes, i bueno, és un poc l'excusa també del títol per al llibre. Emili, tots tenen com a element comú i ser gomàtic. Això va ser la idea d'un malvat membre de Castellonies, que és Xavi Martí. Ara està riguent-se ahí baix. Pues, doncs bé, el Xavi li se va ocorrir. Gomàtic no és una paraula normativa, amb la qual cosa ens jugàvem... Però no vol dir que no ho siga. No. És que precisament serà. Gomàtic no és normativa, però a partir d'ara anem a fer la normativa perquè la portem a totes les instàncies que calga i a bon segur que ho serà. Hem de parlar amb la presidenta de l'acadèmia. I a l'acadèmia de la llengua, que ara tinguem enxufe, o sigui que no hi ha problema. Aleshores, el tema està en que és la reivindicació d'una eina fonamental per a la gent de la Ribera, sobretot en els anys 60-70, quan no existien aquestes piscines municipals tan fantàstiques d'ara i que havien d'anar a nedar al riu o a les bases, per cert, en Borró i Granotes, però bueno, a les bases. I no hi havia els flotaors que n'hi ha ara. Què portaves? Una roda de camió, una roda de cotxe, i allò no era una roda. I si era més gran, millor, no? Clar, si era de tractor, increïble. I aleshores, això és la nostra reivindicació, reivindicar una eina que va formar part de la cultura d'una gent de la Ribera que anava a la seva platja, que era el Xúquer, per això reivindiquem també sempre el Xúquer, i les bases del terme. Per tant, gomàtic és la part interna de la càmera d'una roda. I aquesta paraula... Sí, gomàtic se va fer una paraula cool, com diuen, cool. Només cool, gomàtic. I a més, no sé com es diu això ara quan ho busquen molt en internet i tot això. Trending topic. A partir d'avui, trending topic. Fina, qui ha participat en el llibre? Qui ha participat? Jo he de dir que, encara que soc de Castelló, porto més de 20 anys fora de Castelló. Aleshores, a mi m'inclou... Però eres gomàtica. Soc gomàtica. De fet, per a mi és una paraula completament normal i no trobava quina era la especialitat de gastar aquesta paraula, perquè per a mi és normal, per a mi és completament normal. El fet és que jo un dia em trobo en un grup de WhatsApp en el que em sonen els noms, però no conec a les persones. I t'emboliquen. I m'emboliquen. I me va agradar molt el projecte. No havia sentit parlar tampoc del projecte Castellonies 1. I vaig dir, és un repte gran, perquè involucrava moltes coses. Castellonies 2, per primera vegada m'introduïa en el tema. Porto més de 20 anys visquent fora del poble i s'havia de gastar el poble com a mar, com a situació, i vaig pensar a veure de quantes coses sóc capaç de recordar del meu poble, i de fet al final ha sigut una història que és molt... O sigui, sols es pot situar en el meu poble, la història però, que he escrit. A banda d'Àlex i d'Emili, qui acompanya? Qui t'acompanya en este Castellonies 2? Per favor. Està Julia Landes, ahí sí que el conec. Sí. Mauri. Maurici Belmonte. Robert Borja. Rafael Estrada. Tobias Grimaltos. Francesc Xavier Martí. Dani San Juan. I Fred Santander. Correcte. Gomàtic sona un poc a dogmàtic, eh? Sí. Bueno, vol ser una paraula dogmàtica. Perdona, el dogma del gomàtic. Sí, exactament. El dogma del gomàtic. No, a partir d'ara, qualsevol assaig que es faci al voltant d'esta paraula és un èxit assegurat, eh? He de dir una cosa, que la condició indispensable per al recull de relats en gomàtic era que en tots els relats, siguin del tipus que siguin, havia d'aparèixer la paraula gomàtic. Una
o diverses vegades. I així no segur. Àlex, de què tracta la teva història? Pues bueno, jo escric novel·la negra i també la meva història va un poc... Negra gomàtica. Negra gomàtica, el mateix color que el gomàtic. I la veritat és que la meva història pues, no podia ser d'altra manera que, una, que un relat d'aquest tipus. La veritat és que per a mi també era un repte perquè no té res que veure escriure un relat, estar constrenyit a les 5.000 paraules aproximadament, que escriure una novel·la que no tens límit de longitud, no? Entonces això per a mi també era un repte, a part d'introduir la paraula gomàtic i sobretot el marc de Castelló de la Ribera com a eina també vertebradora de tots els relats, no? A part de gomàtic també està Castelló omnipresent en tots. A mi em pareix una iniciativa perfecta, estupenda per a involucrar a la gent i a més fer-nos visibles en una publicació tan cuidada com esta. Emili, hi haurà un Castellonies 3? Jo crec que sí. Ara, no ve... jo, a veure, no sé si ho hauria de dir, però ho dic. He coordinat jo a 11 escriptors. Sí, sí. Mai en la vida em pensava que coordinar a 11 escriptors podia ser tan difícil. Però és la gran obra gomàtica. Al final és com una catedral gòtica gomàtica que s'ha pogut construir, s'ha pogut bastir i amb això hem bastit tot un edifici al voltant del gomàtic. Sí, sí. Fina, tu continuaràs, si te criden altra vegada, vaig a recuperar aquesta memòria teua. Jo estic desitjant Castellonies 3 ja. En més rius, en més gomàtics... Sí, o altres paraules, perquè en castellà tenim moltíssimes que no són normatives i que poden anar sortint. Anem augmentant el lèxic valencià, però va bé. Bueno, de moment sé que demà, si s'ha de signar algun manifest, sabeu que jo signaré. És la introducció de la paraula gomàtica, almenys en el diccionari de la llengua. Vale. Castellonies 2, relats en gomàtics. Àlex Garçó, Emili Gascó, Fina Viver, un plaer haver parlat amb vosaltres, molt d'èxit, i sobretot hem passat una estona però molt, molt divertida. I llarga vida al gomàtic, no? I gràcies. Llarga vida al gomàtic. Gràcies. Moltes gràcies.